mama. Què? Aquella figura sembla una S amb dos pals. Amb sí. Dos pals, ho és una S amb dos pals, i tant. Pinta'm el bigoti. Pinta'm el bigoti. I en aquí, què hi té aquí? Una mosca, no? Una mosca. A l'Andalí li agradava fer una cosa amb el seu bigoti. Li agradava posar-s'hi mel. Veieu que hi ha una gota que cau? Sí. Perquè hi anessin les mosques. Per què ho feia això, Andalí? Doncs perquè li agradava molt que el miressin, eh? I perquè li agradaven molt les mosques. Però les mosques d'un lloc molt concret. Sabeu on sou avui? Quina és aquesta ciutat? Figueres. Figueres. Les mosques de Figueres no li acabaven de convèncer. No, eh? Les mosques que li agradaven eren les mosques de Cadaqués. Ho coneixeu tots, Cadaqués? Sí, tu també? Sí. Doncs aquelles mosques, sí. Aquelles mosques eren molt maques i això de la mel ho feia tant allà. I deia en Dalí que l'animal més fantàstic, més surrealista, aquesta paraula la coneixies? Sofia, surrealista, vol dir fantàstic, imaginari, impossible i real. El museu d'en Dalí és surrealista, és fantàstic. Doncs l'animal més fantàstic per en Dalí és la mosca. I ell va fer el seu museu. I quan fa el seu museu, tria. Això d'aquí ho heu vist de fora? Sí? A cúpula. A cúpula, molt bé. Sabeu per què tria aquesta cúpula? Què li recordava de la mosca? L'ull de la mosca. Sí? Seria com un ull gegant de mosca.